En aquest capítol analitzarem diversos instruments que ens poden donar informació clau per a l'estalvi energètic. Si hem de millorar el comportament energètic d'un edifici, caldria fer una auditoria energètica. Més endavant, en un altre capítol, explicarem de forma estructurada quins passos cal seguir per fer-ne una. Però de moment, ja avancem que cal conèixer amb detall quanta energia es consumeix, qui la consumeix i per què la consumeix. Esbrinar aquesta informació no sempre és senzill, però existeixen instruments que ens poden ajudar. Aquest monitor ens serveix per estimar l'energia que gasten els diferents aparells que tinguem connectats a la red. En particular, si volem saber el que consumeix una impressora quan està imprimint, l'aparell ens dona no només el voltatge, sinó també la intensitat amb amperes i per últim podem estimar el consum que en té l'aparell en watts per hora. De totes maneres, ens resultarà molt més útil conèixer el perfil de consum global de l'edifici i per fer-ho podem utilitzar un analitzador de xarxes portàtil. Aquí podem veure el voltatge de cada una de les fases L1, L2, L3, els amperes de cada una de les fases, els quilowatts, o sigui la potència. És important saber com funcionen les instal·lacions de l'edifici, però també és molt important saber com està fet a nivell constructiu, perquè això acaba condicionant molt la demanda d'energia. I el problema és que sovint no podrem fer cates i ens costarà saber com està fet a nivell constructiu. Afortunadament, a vegades tenim càlculs que podem fer a nivell teòric que ens aproximin en aquests valors. Per exemple, si volem conèixer el coeficient de transmissió tèrmica d'una façana, ho podríem calcular de forma aproximada sabent la temperatura exterior, la temperatura interior i la temperatura de la superfície interior de la façana. En aquest cas, utilitzarem una sonda exterior que es comunica per ràdio amb l'aparell de mesura i uns termoparells que ens indiquen la temperatura de la superfície de la paret. El mateix aparell de mesura porta incorporada una sonda per mesurar la temperatura de l'ambient interior. La quantitat de calor que passa des de l'espai interior fins a l'exterior és aproximadament la mateixa que la que passa de l'espai interior fins a la superfície interior. Una part d'aquesta calor es dissiparà per la façana, però si tenim una temperatura interior prou diferent de l'exterior, podem suposar que el flux de calor en els dos trams és el mateix. En el primer capítol, quan parlàvem de les construccions esquimals, vèiem que utilitzaven materials amb una baixa conductivitat tèrmica. L'aïllament que ens dona un element constructiu s'anomena resistència tèrmica. Aquest paràmetre està en funció del gruix de l'element i de l'invers de la conductivitat tèrmica que hem mencionat anteriorment. Les seves unitats són metre quadrat Kelvin partit per watt. La resistència tèrmica d'un tancament format per diverses capes és el sumatori de resistències tèrmiques de cada capa. Una d'aquestes capes és la resistència tèrmica superficial del tancament, que és la dificultat amb la que passa la calor entre el parament vertical i l'aire. Calcular aquest valor resulta complex, però té un comportament molt previsible. Per tant, s'accepta que per a un parament vertical, la resistència tèrmica superficial és 0,11 metres quadrat Kelvin partit per watt. El flux de calor entre dos punts es pot definir per la diferència de temperatures dividit per la resistència tèrmica. Com que suposarem que el flux interior és igual al flux total, podem definir una equació amb una sola incògnita, la resistència tèrmica total. El coeficient de transmissió tèrmica d'un element constructiu és la inversa de la resistència tèrmica. Per tant, queda demostrat que podem obtenir un valor aproximat del coeficient de transmissió tèrmica sense necessitat de conèixer la composició interior de la façana. Per conèixer la temperatura superficial d'un parament, a part d'utilitzar termoparells, es poden fer amidaments per infrarrojos. Els termòmetres làser ens informen de la temperatura a partir de la quantitat d'energia infrarroja emesa per l'objecte i la seva emissivitat. Si volem fer una rehabilitació per a l'estalvi d'energia, cal fer sempre un bon estudi previ.
Si es plantegen mesures estàndard per a tots els edificis, de ben segur que optimitzarem poc el capital invertit en la rehabilitació.